presentar-nos. Ens ajudarà a presentar la taula de rodona. Ara, estàvem dient que felicitem a la Sandra perquè amb la seva conferència ens ha fet de marc de tot el que vindrà ara i la taula rodona està pensada perquè anem aterrant amb tres veus totalment diferenciades. És a dir, tenim a l'Ares, que ella ens parlarà com a educadora des de la pràctica diària d'haver estat treballant en una escola. Després tindrem el Carles Bernet, que ella ens parlarà des de la posició de l'administració pública, en aquest cas des del Departament d'Educació de la Generalitat, a Lleida. I després tenim l'Albert, que també és educador social, i l'Albert ens parlarà de les dades, el que tenen, el que estan treballant des del Col·legi d'Educadors i Educadores Socials de Catalunya. I aquesta triple mirada pensem que us pot ajudar també a entendre com està avui en dia el panorama, perquè a vegades ho llegiu als diaris, però era necessari també no escoltar només el que diu als diaris, sinó el que diu els protagonistes del dia de cada dia. Quan ha parlat d'educació social, a mi m'ha agradat molt la Sandra, quan ha dit que l'educadora social és una mica aquest pont entre la comunitat i l'escola, i aquesta frontera, si la dibuixéssim amb guix al terra, seria la que l'educadora social o l'educador social va esborrant cada dia perquè la comunitat vagi penetrant poquet a poquet a l'escola. I aquí és ara, amb aquesta porta o aquesta finestra que s'ha obert pels educadors i les educadores socials a les escoles, que tu ens poguessis dir ara una mica també el teu currículum, perquè segurament quan vam estudiar aquesta possibilitat no existia com a futur àmbit de treball. Llavors t'has tingut de formar. Explica una mica el seu currículum perquè potser hi haurà algú d'aquí a la sala que vol fer un similar. Gràcies, Ares, per haver acceptat la invitació. Ens sent bé? Bon dia. Bé, gràcies a vosaltres també per convidar-me. És una oportunitat impressionant poder estar aquí perquè jo fa ja bastants anys estava a l'altre costat i poder transmetre la meva experiència en el dia a dia des d'una vegada humil i senzilla, doncs dia a dia per mi és un reconeixement al final d'anys de trajectòria. No voldria començar sense agrair a la Sandra la ponència que ha fet perquè conforme l'anava sentint anava recordant aquests 3 cursos que he estat a les dues escoles i anava recordant aquells moments, aquell picapedra, aquella porta, que aquí anomenen la porta, com havien fet les famílies, aquells petits dalgibaisos, i ha sigut una hora intensa d'anar, conforme anaves parlant, d'anar recordant totes aquestes vivències i emocions i sentiments al final. Llavors, bé, jo, com ella ha dit, anteriorment havia treballat al Departament de Drets Socials i la meva trajectòria era totalment diferent a l'àmbit d'escola. Llavors, formalment, els educadors socials van entrar a les escoles del Departament d'Educació i Formació Professional el curs 2020-21. Han sigut 5 cursos escolars. Jo vaig entrar al segon curs, l'any 2021-22, vaig estar a l'escola Àngel Guimerà de Balaguer i el 2022-23 i 23-24 vaig estar aquí a Lleida a l'escola Minerva. Totes dues escoles d'alta complexitat, de màxima complexitat, perdó. I bé, ara fa un curs, des del setembre de l'any passat, que estic treballant al Centre de Recursos Pedagògics d'aquí a Lleida amb el programa que abans ha anomenat la Roser de Reconnectes. Perdoneu si estic una mica nerviosa. El Reconnectes, que va enfocat a l'abordatge de l'abandonament escolar prematur. Detectem joves a partir de 15-16 anys que o no han acabat l'ESO o bé es queden només amb l'ESO
doncs els acompanyem, els orientem. És un acompanyament molt individualitzat, molt personalitzat, segons els seus interessos, segons la seva situació personal, segons la documentació que tinguin, o sigui, hi ha 1000 casuístiques, cada jove és un cas totalment diferent a l'altre. Els fem aquest acompanyament per intentar que es reincorporin al món formatiu, perquè amplien aquella formació per al final poder tindre més sortides laborals i una millor vida personal. I això, molt bé, i en l'actualitat segueix amb aquest projecte Reconnectes. La figura de l'educador social a les escoles va acabar aquest agost del 2025. Ara hem començat a l'octubre a 60, perquè eren 85, ara són 60, en centres de secundària, per tant ho vam anomenar abans l'Albert. Tindran una funció més d'orientació i acompanyament educatiu en aquesta etapa de transició, però bé, el programa ara és nou d'aquest curs i tots estan començant. Si ens remetem a aquests primers anys, quan vau irrompre a les escoles era una figura completament nova, perquè els mestres no estaven acostumats a treballar amb vosaltres, ni els equips directius, ni apps, etc. Quina rebuda vau tindre, quin balanç fas d'aquests 5 anys? Bé, doncs hi ha hagut moments de picar pedra, no? Com el que dèiem abans, però jo personalment, en les 2 escoles que hi he estat, tinc una valoració molt positiva. M'he sentit acollida des del minut 0, formant part de l'equip, del claustre, de l'equip educatiu. I a mi sempre m'agrada dir que l'educador social al final és una peça més dins de l'engranatge que fa funcionar el dia a dia a l'escola. O sigui, la nostra feina aïllada no tindria sentit. Som una peça més d'aquest engranatge, com ho és l'equip docent, com ho són l'equip directiu, evidentment, com ho són les TEI, les tècniques d'educació infantil, com poden ser els vetlladors. Al final, la suma de tot el treball en equip, és el que fa tirar endavant l'escola. Que ja és prou difícil a vegades, dia a dia en l'escola, però si l'equip fa xarxa, treballa en equip, i la idea és aquesta, d'aportar aquesta mirada socioeducativa en tot l'equip docent i en tot el personal, inclús l'administratiu, el subaltern, tots som importants i tots en equip hem avançat el dia a dia a l'escola. És cert, tothom suma, tothom des del seu punt de vista. No és fàcil construir les relacions, nosaltres perquè no l'alumnes, no tens un mecanisme de pressió com pot tindre un mestre, i també com guanyar-se el respecte dels altres companys, perquè a vegades és una figura nova que coneixen potser més la tasca que fa un treballador o treballadora social, però no tant la d'un educador. Quins reptes creus que teniu per davant a les escoles aquests propers anys? Bé, les escoles es van adaptant a noves realitats socials, la societat és canviant, hi ha molts reptes degut a les noves realitats socials i podríem anomenar multitud de reptes perquè és constant. Però, per anomenar-ne, tenim, com abans ha dit la Sandra, l'absentisme, tenim la convivència, la mediació de conflictes, l'educació integral de l'infant, l'escola inclusiva, l'atenció a la diversitat, les desigualtats, la segregació escolar. Podríem anar anomenant un llistat de reptes, per aquí tinc docents que em fan que sí amb el cap, en els quals es va trobar la comunitat educativa. Tots aquests reptes podríem dir que el nostre perfil professional hi encaixa perfectament i sobretot amb el treball en equip, junt amb l'equip docent, junt amb els tutors, per aquell infant, treballar en conjunt, perquè aquell infant es senti bé a l'escola, perquè molts infants tenen motxilles emocionals molt fortes, situacions a casa que són dures, i a més a l'escola es sentin segurs i puguin estar aquella estona tranquils. És a dir, partiria de la importància que els educadors socials hi siguessin al llarg de tota
l'escolarització d'infantil fins a l'entrada al sistema I universitari amb aquesta fins línia i tot a la també... universitat. Sí, amb aquesta línia també recolzo el que ha dit la Sandra, no? Parlem molt dels educadors socials a primària i secundària, i evidentment, ja en sé, però l'educació és al llarg de la vida, l'escola bressol, l'escola d'adults, els centres de formació d'adults, els instituts de postobligatòria, la universitat, per què no? Vull dir, no només ens hem de centrar en primària i secundària, sinó, si parlem d'educació al llarg de la vida, parlem de la incorporació dels educadors socials en aquesta educació al llarg de la vida. I els joves que tenim aquí al davant, els futurs educadors i educadores socials, què els diries avui? Perquè potser hi ha algun que s'ho planteja, no? Doncs que és un àmbit que atrapa, és un àmbit que si teniu l'oportunitat de fer-hi les pràctiques o fins i tot en el dia de demà de treballar-hi, doncs és un àmbit on aprendreu un munt, on jo sempre ho dic, no? La vida en una escola és molt intensa, és molt viva, tot i els altabaixos que et puguis trobar en el dia a dia, val la pena. Des del meu punt de vista, com ja que hi he passat, no? Doncs us animo que si podeu fer les pràctiques o si podeu anar endavant aquesta figura, esperem i desitgem que s'acabi consolidant, ampliant, i no només a les escoles de màxima complexitat, perquè a vegades aquestes etiquetes, no? Màxima complexitat, anem a Pamafocs, anem allà que és el més, al final també és el que deia la Sandra, no? Que és allà on hi ha més problemàtica. No, a totes les escoles, siguin altes, siguin baixes, vull dir, al final això són etiquetes, les etiquetes, i la prevenció hi és en totes les etapes, en totes les escoles, per tant, doncs això, que tant de bo que es pugui acabar consolidant la figura, incorporant en tots els centres educatius, de 0 a molt, i deixar-nos estar de màximes complexitats i etiquetes. I per acabar, te volia preguntar, enllaçant amb una frase que m'ha encantat del que ha dit la Sandra, que si fem bé la nostra feina acabarem desapareixent, que això és un suïcidi professional. D'alguna manera, tu cap a on veus que evolucionarà la figura? Ja sé que tens una bola de vidre, però et sembla cap on anirà? Com també ha dit la Sandra, al final ni tenim les solucions per tot, tant de bo, ni la vareta màgica, però la nostra feina es basa molt en aquest acompanyament no sols a l'alumnat, que està al centre de la nostra acció, sinó també a l'equip educatiu, a l'equip docent, l'acompanyament sobretot a la família. Al final la família té referenciat un tutor pels seus fills, però tu ets la figura que està per allà, per l'escola, que els nens coneixen, que el seu fill també en parla, que et veuen a la porta i cada dia els dius bon dia quan deixen els seus fills, que et veuen a la sortida, com els acomiades, i a poc et van agafant aquesta confiança, i van fent aquest vincle positiu d'anar-te explicant coses, tenir aquesta estoneta de parlar que a vegades no tenen a casa, que els escoltes, que el moment de pausa, i a poc et van confiant, et van demanant ajuda per petits programes que puguin tenir amb algun tràmit, amb, no sé, la transició que està de sisè a l'institut, en la preinscripció, en l'acompanyament a les portes obertes de l'institut, i et van referenciant com aquesta figura més enllà del tutor, que també està a l'escola i que també té un impacte positiu. Llavors això per mi també és molt important, perquè a vegades els tutors no poden amb tot. Aquest punt més de família potser no poden arribar tal com voldrien, evidentment, i tu estàs allà per donar aquest acompanyament i aquest suport, I això al final és positiu perquè la família és sent part de la comunitat educativa i va participant en les activitats de l'escola, si aconsegueixes fer aquest vincle i això al final té un impacte positiu en l'infant. Si vols ajudar als que hem de fer la tasca,
i ens vol dir quines funcions fa exactament, i projectar-nos-ho. I així prenen apunts i tenen ja la tasca una mica avançada. A veure, he preparat un document on hi ha el llistat de les 11 funcions consensuals. Les podríem llegir una a una i comentar-les, però potser el tema se l'allargaria molt i per això almenys aquí les tenim presentades, perquè vull fer una foto. Això ho he fet. Podeu fer la foto tranquil·lament. I ja dic, les podríem llegir una a una, però penso que ens accendríem. Jo l'únic que vull fer palès, presentar-vos això, és que es van consensuar aquestes funcions entre el departament, el col·legi d'educadors, la comissió que es va crear. En el segon curs, ho dic bé? Gràcies. I que us quedeu amb la idea de que hi ha un marc conceptual de la nostra tasca en el dia a dia en els centres. I bé, al final totes estan interrelacionades i no deixen de parlar de suport, d'acompanyament, de recolzament, de vincle amb la família, el que us estava explicant, de vincle amb l'entorn. L'escola no pot viure tancada a la comunitat, s'ha d'obrir a la comunitat, és part de l'entorn. I al final és això, vull dir, els nens venen a l'escola, a l'hora escolar, però després tenen una vida al barri. Van al futbol, van al casalet de tarda. Llavors aquesta coordinació amb totes aquestes entitats també és positiva, amb serveis socials, amb serveis de salut, per qualsevol protocol que s'hagi d'activar. I això fa, i això és part d'aquesta obertura a l'entorn. Si voleu després, sobretot, llegir-la. Després, si voleu, com que deixarem un torn obert de paraules, podríeu preguntar directament a l'àrees si hi ha alguna cosa, però penso que ens ha ajudat molt a anar concretant, a anar agarrant a poc a la pràctica. I ara ens falta també una altra, que és com el departament comença. Quan el departament... No, dic, ara ens falta l'altra com el departament comença a implementar el primer any, i ens pot portar fins aquí. Se'm sent? Sí. Doncs, en primer lloc, jo parlo del departament per qui treballo, però situat a Lleida, llavors apliquem de forma local, territorial, com vulgueu dir-li, el que de forma global és un projecte des de tota Catalunya per la Generalitat. En aquest sentit, doncs hem de veure primer d'on veníem. Això que ens vam dedicar en antecedents. Veníem d'un programa de universitat on hi havia un desplegament de tècnics d'inclusió social i educadors socials, com va dir l'Àrees, i bé, aquest any va acabar aquest programa i aquest any va començar el programa temporal per impulsar la perspectiva orientadora i social als centres educatius. Aquest és un programa pilot. I per què comencem parlant d'això? Perquè el programa pilot està emparat per un decret d'orientació en què li dona un rumb a l'orientació educativa en el Departament d'Educació. Heu de pensar que si agafeu un petit vaixell i heu de ficar rumb cap a un port, doncs si el vaixell està desequilibrat, o el trobes desequilibrat, doncs l'has d'equilibrar, igual que també les avionetes. Doncs una mica de petita, te pesa, que va cap un costat o l'altre en funció del teu pes. Doncs el mateix. Llavors, es va veure que hi havia unes aplicacions d'educadors socials i de tècnics d'integració social que no eren igualitàries i que no eren homogènies. Es va intentar establir un criteri objectiu en diferents paràmetres, no eren un criteri, eren diferents paràmetres i, per exemple, que era el 5,5, per exemple, que era un nivell
on a partir d'allí es podia dotar als centres i per sota d'aquest nivell no es podia dotar als centres d'educadors socials o de tècnics d'integració social. Llavors calia veure cap a on enfocàvem els educadors socials i els tècnics i es va decidir que els tècnics anirien a les escoles i els educadors anirien als instituts. També tenim a Catalunya els instituts d'escola. Què fiquem? Tècnics o educadors? Va ficar educadors. Llavors, a partir d'aquí es desplega el programa. Ja tenim la nau equilibrada i amb un rumb apuntat. Què volia el programa? Impulsar un model d'orientació educativa en un programa pilot. Tornem als paràmetres de pilotatge, per així. És un programa que té una durada de 2 cursos. Aquest no té. Per tant, hem de veure com funciona. Mentrestant, i de forma paral·lela, hem de veure la part econòmica, que no ens hem oblidat, hi ha uns pressupostos. En aquest sentit, tot avança si la part econòmica a nivell global millora. La millora significa que s'aproven els pressupostos i els projectes que hi ha dins els pressupostos es puguin aplicar. Segon, objectius més concrets que, com ha dit molt de l'àrea, m'agrada molt perquè hem tingut de primera mà el que en diem en termes més prop nosaltres des del Michel. Ella ha apuntat el que veu en el dia a dia. Doncs reduir l'abandonament prematur. I en aquells centres que es determinen de màxima alta capacitat, on hi ha molts casos de vulnerabilitat, doncs reduir-los i aproximar-se. En aquest sentit, es va dotar de 300 professionals. Van passar a tenir 60 educadors socials als instituts. Però paral·lelament hi ha un curs abans s'havia ficat en marxa l'altre programa en el que treballa actualment l'Ares i 4 companys més. El Reconec és. En aquest programa, que va deixar a joves en abandonament escolar dels 16 als 24 anys, doncs ens intenta frenar des dels serveis educatius, des de la Segarra, des de l'Urgell, des de la Noguera, des del Segrià i des del Pla d'Urgell, aquest abandonament que es va produir en tots els àmbits escolars. I elles acompanyen aquests alumnes per tal de que no deixen els estudis, no es desencicin i continuen d'alguna manera, perquè a vegades ignoren quins són els diferents punts o diferents formacions on poden reenganxar-se al sistema educatiu i treure, potser, un millor futur a les seves vides. Continuo. M'estic saltant coses que ja s'han dit i no vull ser pesat o no vull ser repetitiu. Un cop acabem aquests 2 cursos escolars, evidentment, en el primer curs es farà el que se'n deia abans uns informes. Ara els informes passen a tindre un altre desenvolupament, hi ha uns indicadors, hi ha unes pistes per guiar en com se redacten aquests informes, que és mitjançant els indicadors, i es veurà, s'identificarà a veure si s'ha arribat a un procés d'orientació, que aquest procés d'orientació, com bé s'ha dit aquí, és un procés d'orientació que no hauria de ser al llarg de la vida, es veurà fins on s'ha arribat i si s'ha produït aquest acompanyament. Acompanyament que no només s'ha de quedar en els alumnes, sinó que també hem d'anar allargant les mans a les famílies, perquè moltes vegades aquest acompanyament s'ha de fer amb tots units, de la mà de tots i totes. Per tant, no cal deixar de banda aquesta situació. Aquesta és la presentació dels 2 plans que tenim en marxa i un que és la de camp. Per tant,
quan s'ha dit en algun moment que l'administració abandonava els educadors o que els deixava de banda, doncs com hem vist darrerament, l'administració no els abandona, si més no els potencia i els continua incorporant en la vida i en els projectes educatius del departament. L'avaluació que feu d'aquesta etapa del primer programa ha estat positiva? L'avaluació del programa que es va tancar, Sí. del programa de complexitat, ara s'estan recollint les dades. Vull pensar que són programes, tant el que havia en marxa abans com l'actual que tenim ara, que va cofinançar per la Unió Europea i el Departament d'Educació, un 40-60. Llavors, aquests programes que van cofinançats per la Unió Europea tenen, sigui en part o total, que normalment no són totals, sinó sempre és un percentatge, són molt exhaustius en els requisits, en els informes, amb els indicadors, com he dit. Per tant, ara s'estan acabant de recollir i completar les dades perquè, com a una de les meves tasques que faig de coordinador, és aquesta. Trucar a un centre educatiu i dir-li, escolta, que encara no s'ha acabat d'elaborar les dades que formen part de l'aplicatiu SIA, que era l'aplicatiu que havia abans en marxa per controlar les dades. Escolta, que fa falta un certificat o fa falta que me pleguis quins han estat els alumnes que ha tingut un tècnic d'integració social o l'educador docent. Per tant, s'estan acabant però ben aviat es faran públiques quines estan les conclusions. De moment, i perquè hem vist fins ara, són molt positives. Ara que teniu dades, d'alguna manera que comenceu a analitzar quin pronòstic, perquè també ens interessa saber una mica cap on és possible que vagi, no? De dir, m'especialitzo cap aquí, no m'especialitzo cap aquí, quines possibilitats hi ha reals que tinguin feina i puguin fer pràctiques en aquest àmbit, no? Aquesta és la visió que tinc, potser la subdirectora tindria una visió més global, més àmplia, però és evident que si hi ha un decret d'orientació en marxa i es posa en marxa un pla pilot, és perquè els plans pilots es puguin millorar. Els plans pilots, quan se queden en marxa, és perquè després la prova al laboratori es faci extensiu a la resta de centres educatius que vulguin participar-hi i que vagin en augment. Per tant, penso que les seves expectatives professionals, laborals, poden ser molt bones en aquest sentit. I també, en l'altre programa en el que ara treballen l'Albert i l'Ares, doncs el mateix, és un programa que jo penso que s'ha començat i que continuarà millorant perquè hi ha territoris on falten més educadors i educadores socials, perquè per la seva dimensió de població escolar i de centres educatius necessita reforçar-se. Perquè sembla que la comunitat ho pugui fer. És a dir, les AFES, les famílies, etc. Poques vegades que en famílies reivindicant una figura professional. I en aquest cas, els educadors socials han aconseguit fer-ho, no? Sí. Els educadors socials, quan estàs en un centre treballant, jo soc docent i he estat en un centre, quan t'entra una figura nova en un centre educatiu, sempre te fa una mica de respecte, perquè no saps si s'incorporarà i te prendrà una tasca, si no veus cap on va. I els educadors i educadores socials jo diria que és una garantia d'èxit, perquè fins ara ho són. Medien, ajuden i cal perfilar. Aquest és un dels reptes que tinc apuntat. Crec que cal que es perfili més i que siguem docents en el sentit de que els centres educatius sàpiguen ben bé quina és la tasca d'ells, perquè a vegades se'ls confon amb la tasca dels treballadors socials, amb la tasca dels vetlladors, amb la tasca i aquestes tasques seves que estan aquí, en aquest document que tenim encara en pantalla, doncs quedin ben clares en els centres educatius i en els seus companys i companyes. I això se tarda, no es fa molt curs, tarda més. Home, el missatge que heu donat des del departament és esperançador, de que s'hi està treballant i de que tenen possibilitats de futur i que hi ha molts reptes a assumir, però que no estan prou, que la gent es posarà a treballar i s'absoliran.
són professionals, són molt bons, coneixen, tenen una carrera al davant, fan unes pràctiques en els centres educatius, de la mà de les companyes de la facultat, se busquen centres on puguin fer pràctiques i d'aquesta manera puguin veure quina és la realitat en els centres que s'hi trobaran. I molts d'ells veiem que es van assentant en els centres educatius o en institucions que paral·lelament al Departament d'Educació també treballen en l'àmbit educatiu, potser no de forma directa, però sí tangencial, ja siguin de suport educatiu en l'àmbit social o en l'àmbit jurídic o en altres àmbits. Molt bé, moltes gràcies, Carles. Ara els estudiants també no només a les pràctiques, sinó que us animem també a fer TFGs sobre el tema, perquè de començar a fer recerca i començar a documentar tots aquests processos o fer petites recerques per donar-ho a conèixer. I ara tenim a l'Albert, que ella ens oferirà una mirada sumativa a tot el que hem vist fins ara i te demanaríem quines dades manegeu al Col·legi d'Educadors i Educadores Socials sobre aquest tema dels educadors i les educadores a les escoles i els instituts. Primer de tot, deixa'm felicitar, fer-te una felicitació a tu per molts anys. És una felicitació compartida amb aquesta facultat, amb la universitat, amb la professió, i és que fa 30 anys que va sortir la primera promoció de titulades universitàries, de la qual l'Anna és part, i després ella va continuar amb la seva trajectòria. Que s'utilitzi un poc en compte, però és realment l'abans i el després de la nostra professió, quan el Real Decret del 91 es va crear la titulació universitària oficial i que una de les 5 primeres a nivell estatal fos la Universitat de Lleida, és un element que jo crec que cal reconèixer i que cal estar-ne bastant satisfets. Jo crec, i en aquesta línia, jo crec que les dades que em demanaves, nosaltres el primer curs vam veure que el primer curs de fa 5 anys, un altre aniversari, van començar aquell programa. En aquell moment no era ben bon programa, va ser una solució fruit d'un parell de mocions que havia hagut al Parlament el 2018 i el 2020 i llavors es va contextualitzar amb el context post-Covid de la pandèmia. I llavors, entre el novembre, desembre i fins i tot gener van començar les primeres 75 educadores socials del Departament d'Educació. Després, si us sembla, parlarem una mica del cas de Barcelona ciutat, perquè jo crec que està bé contextualitzar-ho d'una altra manera i jo crec que és de justícia, perquè a vegades ens en oblidem perquè és un factor molt local, però llavors volem coses replicables al conjunt del país, però llavors a vegades ens en oblidem. Aquestes 75 primeres feia falta, i aquí jo crec que sí que vosaltres com a estudiants jo crec que hi teniu un paper. Jo us animaria a relacionar-vos amb les mestres, amb les psicòlogues, amb les treballadores socials durant la carrera universitària i que la facultat ho faciliti per una mica d'aquella mirada que plantejava abans la Sandra, que jo també he viscut, de la sensació que eren dos mons diferents. Per una banda, la ignorància se'ns ignorava des de l'àmbit formal, des dels mestres, docents, se'ns ignorava i llavors nosaltres reaccionàvem d'una manera amb certa superioritat moral, moltes vegades. I llavors això va tenir una conseqüència concreta al 2020 quan aterrem les primeres educadores socials a les escoles. Es troben amb, per una banda, docents que estan en exercici als centres que no coneixien que existia la nostra carrera perquè no havien coincidit amb aquesta etapa del 92-93, que va ser quan es va començar els estudis. És a dir, aquelles professionals que havien estudiat prèviament no sabien ni que existien perquè no existien en aquell moment, quan elles havien estudiat. I després no hi havia hagut elements d'interrelació ni espais per compartir i conèixer-nos mútuament. Llavors, part de la feina va ser aquesta. Aquí aterrant als serveis territorials de Lleida, com que només teníem 7 places des de la delegació a Lleida del col·legi
què vam fer? Vam contactar amb totes les direccions perquè sabíem que el departament és un departament lent, que a més entrava per la porta del darrere i perquè feu callar una mica. Vam contactar amb totes les direccions, ens hi vam posar a disposició, els vam passar documentació que s'havia generat des del col·legi de possibles funcions que després acabarien amb el temps desenvolupant-se en aquest document, consensuat amb el departament, però ja hi havia hagut una feina prèvia per intentar fer incidència política, per anar als grups parlamentaris, per anar explicant que nosaltres havíem de ser en aquest espai. I tot això ho vam anar facilitant a les direccions perquè sabíem que els aterrava algú que no sabien qui era i què anava a fer, i a més els arribava en un moment de Covid, de gestió d'allò dels grups per contagis, un moment de saturació, però a més no havíem començat ni durant el procés de preparació que s'ha de fer durant l'estiu, sinó que tampoc no començaven a l'inici del curs, sinó que començaven a partir de novembre, quan tot ja estava engegat. Llavors era fàcil. Llavors, aquelles professionals que hi van estar al primer curs ho van patir. Què vam fer des del col·legi llavors? Veiem que feia falta evidenciar aquesta necessitat i vam estar durant el curs recollint dades i vam estar parlant amb les direccions i al final del curs els vam preguntar quina satisfacció tenien. Doncs el 80% puntuaven entre alta i molt alta la seva satisfacció. Més del 70%, però el 80% deien que era la nota màxima, els altres era una escala entre el 0 i el 5 i aquests 80% se situaven entre els 4 i el 5 i els 80% se situaven al 5. I llavors després també els preguntàvem quina perspectiva en veien i deien que no volien deixar de perdre'l. Amb un curs mal començat, ja no el volien deixar perdre. Després, amb el temps, hem anat fent alguns altres documents per anar solidificant la figura. Això tot ho trobareu a la pàgina web del col·legi. És una web com a autocrítica que sempre tenim present que caldria millorar, però més sobre el pressupost. Però a vegades és complicada de buscar, però busqueu a través del Google i segur que ho trobareu. Jo crec que és important també fer una mica de cronologia, d'on venim, de com s'implementa, perquè parlem de Catalunya. Catalunya havia estat pionera en la consolidació, en l'estructuració del que és ara l'educació social. Venien d'allò dels educadors especialitzats, una gent que estava treballant professionalment però que no tenia una formació concreta, que estaven demanant des de fa temps una titulació, que estaven intentant que hi hagués un reconeixement. Tot això no s'aconseguia i després de dècades es va aconseguir, i per això deia l'abans i el després dels estudis universitaris oficials. Ja en aquells anys 90 ja es parlava d'un àmbit d'actuació seria possible l'àmbit escolar, però no s'havia desenvolupat a Catalunya. I després la pràctica ha fet que l'administració pública, perquè nosaltres som uns professionals de l'administració pública, el que passa és que la majoria dels serveis són externalitzats, però són serveis públics, ha fet que ens hagin dirigit la professió cap a les persones en una situació de major vulnerabilitat. Una mica el que plantejava la Sandra, de dir això és una professió universal per al conjunt de la població. Però la pràctica és cert. Llavors això ha fet decantar que moltes vegades els discursos i fins i tot la pràctica i nosaltres mateixos ens ho creiem o fins i tot els estudis acaben enfocant-se molt cap aquí perquè al final la pràctica laboral a l'ocupabilitat ens dirigeix cap allà, però va més enllà. Doncs bé, aquí eren pioners. La Universitat de Lleida una de les primeres, les altres universitats, totes les catalanes, menys la Complutense de Madrid, però el 2002 a Extremadura ja plantegen que als instituts hi ha d'haver educadores socials. Aquí encara no sabíem ni què es podia fer. I fins al punt que a la llei del 2011 de la llei d'educació hi ha un punt
dedicat a les funcions de l'educadora social. És una llei del 2011. Jo, a dia d'avui, en aquell moment era molt pioner, a dia d'avui jo aniria canviant, i perquè ja en aquest moment plantejava de podran participar al claustre amb veu però sense vot, sempre i quan la direcció demani per aquells temes tal. Jo crec que hem d'anar, i aquest jo crec que és l'horitzó, a equips socioeducatius generals, és a dir, amb el pla d'igualtat. Això hi ha gent que s'esgarrifa una mica quan m'ho dic, però jo crec que hem d'anar cap aquí. Sé que hi ha molts canvis normatius que caldria fer pel camí perquè és molt complicat, però sí que hauríem de fer d'anar a ser un més, no ser un complement, no? Una mica el que plantejava ja la Sandra a la conferència inaugural. Després del 2003, Castella i la Manxa també planteja un pla de millora de l'educació secundària obligatòria amb educadores socials. El 2005, Andalusia ho fa. Prèviament hi havia hagut un pla fruit de la col·laboració entre ajuntaments, administració autonòmica a les Illes Balears als anys 2000. Després això no va acabar de quallar prou. A Galícia també hi havia hagut plans amb programes externalitzats i aquí tot sovint, i això ens passa molt amb la nostra professió, moltes vegades els educadors socials i les educadores socials estem invisibilitzats, ens autoinvisibilitzem moltes vegades. Tècnic de joventut, tècnic d'ocupació, tècnic de treball, tècnic de no sé què, i pot ser que en el dia a dia parlem amb educadors socials i no sabem que estan amb educadors socials. Llavors després això és una cosa que he mirat sobretot des del 2018 que estic implicat al col·legi, i que veus que la dificultat després d'haver d'explicar la professió i dius, ostres, si vosaltres ja esteu interactuant amb educadors socials i no ho sabíeu. I aquí tenim experiències, experiències en contractació de centres tan habitual fer tallers i activitats de tota mena fora de l'àmbit o fins i tot dins del propi centre i portat a terme per educadores socials. Després tenim uns altres elements d'invisibilització que són les UECs, les unitats d'escolarització compartida, que aquí és un àmbit que caldria molt replanteig, que són un petit bolet però cal tenir en compte. Doncs les UECs estan portades per educadores socials. El que passa és que amb serveis externalitats també, clarament. Llavors, aquí hi ha tota una cronologia que aterra a Catalunya al 2016 quan un grup de professionals, el col·legi, els nostres càrrecs el meu càrrec com a president de la Junta Delegada de Lleida o com a vicepresident del Col·legi de Neu de Catalunya, són càrrecs no remunerats, igual que la resta de companyes de Junta. I llavors al final és grups de treball que surtin dels propis professionals perquè tenen un interès concret. Doncs al 2016 hi ha un grup de professionals que tenen interès en aquest àmbit, encara no hi poden exercir perquè no existeix la possibilitat, però comencen a plantejar. Aquí és on es comença a bastir tot un argumentari que després han fet incidència política als diferents grups parlamentaris. He intentat fer amb el departament, però és molt complicat, com havia dit a la presentació, i després el 2018 jo crec que també hi ha una data que en certa manera jo crec que caldria assenyalar, que és la creació de l'Aliança Educació 360. D'aquí veig persones implicades com el Raúl Manzano o l'Àngels, que actualment és la coordinadora territorial de l'Aliança aquí a les Terres de Lleida. Hem crescut conjuntament la figura amb l'Aliança perquè en el seu naixement aquest concepte que ja portàvem temps fent des de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica sobre el temps complet, allò de trencar les parets de les escoles, fer comunitat, garantir més i millors oportunitats educatives, coneixements més transversals, tot això no acabava de ser vist i amb el temps s'ha anat veient. I nosaltres aquí hem tingut un paper, és a dir, se'ns ha reclamat com a part d'aquesta estructura. I llavors hem anat de la mà amb el coneixement. A dia d'avui és difícil anar a un lloc dins dels centres o de l'àmbit del departament en què no es conegui què és l'educació 360 o la figura de l'educadora social. Això, el 2018, la gent no sabia ni de què anava.
però ara hem anat avançant amb aquest temps. Abans, jo voldria aclarir-ho perquè molt sovint se'ns posa com a la nostra figura contraposició amb els tècnics d'integració social. Jo crec que hem de... És a dir, fem molt bon equip, però fem molt bon equip amb mestres, fem molt bon equip amb psicopedagogs, fem molt bon equip amb molts altres professionals. És a dir, hem de fer equip, però aquest equip ha de ser ampli, equip socioeducatiu. I no vol dir uns pels altres. I aquí hem anat a jugar al joc de la fam, no? I no, hem de treballar junts. Igual que treballen les mestres d'infantil amb les tècniques d'educació infantil, nosaltres hem de poder treballar conjuntament. I hem de tenir en compte, i això pot sonar classista en certa manera, però no ha de ser així, no s'ha d'entendre així, sinó que a cadascú se li ha de demanar en funció de la formació que té i de les competències que ha anat adquirint amb el temps. No se li pot fer a un TIS d'educador social a preu de TIS, ni es pot fer a l'educador, a vegades se li ha fet fer de TIS, en alguns llocs que no s'ha pogut aterrar la figura perquè no la coneixien. Però hem de poder treballar conjuntament i no és menys TIS per tenir més educadors, sinó que les escoles necessiten uns equips que siguin diversos, amb perfils professionals diversos. Has preparat, Albert, la presentació o ja ho has anat explicant ara? Jo crec que no cal, pel bé del públic, no. El que jo sí que volia fer, a part de donar les gràcies en nom de tota la primera promoció, sí que et volia preguntar perquè, per exemple, quan hi ha un canvi emergent, com va ser el seu moment el 2018, que s'entrava en les escoles, la importància a vegades d'estar col·legiat i de poder treballar amb equips i de tindre grups de treball per poder-te anar actualitzant amb alguna que a vegades no ha arribat a temps ni la formació contínua perquè ens ho hem trobat al carrer, no? Sí, el 2020, quan comencen, clar, tot queda... Aquí, al final hem d'entendre que els col·legis professionals són el concepte de col·legi, de col·legiat, de ser un entretants i participar d'una organització que és autogestionada per la pròpia professió. El que passa és que sí que és veritat que té un caràcter peculiar perquè és una organització de dret públic, però perquè la crea un Parlament. En aquest cas es va crear, nosaltres també tindrem aniversari ara al novembre, el 95 es va crear pel Parlament de Catalunya, i llavors, en certa manera, el que planteja el Parlament és de dir tenim una professió, necessitem que us autoorganitzeu perquè ens feu arribar les vostres valoracions tècniques d'allò que està passant a l'hora d'incidir políticament en les polítiques que es vagin fent de política pública. A la pràctica després no ha sigut tan senzill, no? Ostres, en el departament havia sigut molt difícil, no? Llavors, el punt és el sentit de corresponsabilitat, de sentir-nos part d'una professió, el sentir-nos part d'una identitat que fa que tot sovint en la nostra professió ens hem de reivindicar el nostre lloc. I això és bastant trist, perquè hi ha altres professions en què el lloc ja es dona per fet. En el nostre cas sempre hem d'estar atents per a veure quin canvi legislatiu hi ha perquè ens esborren, i ens confonen amb altres figures. Llavors aquí jo crec que és aquest sentit el punt de poder fer incidència es pot fer perquè hi ha unes col·legiades que malgrat que nosaltres els càrrecs institucionals, per dir una cosa, però és això, un entretants, els de juntes delegades, els de juntes de govern, els de grup de treball, fem feina no remunerada, sí que tenim un equip tècnic que facilita la gestió administrativa, que ens facilita les agendes,
que ens facilita el poder fer nosaltres després la nostra actuació. Això s'ha de finançar d'alguna manera, no? Llavors, després, si es vol fer accions i tot això, es fa a través del col·legi. Si us sembla bé, per anar acabant la taula redona, si hi ha alguna pregunta que vulgui fer a qualsevol dels tres... Jo, Anna, havia promès una cosa que no fem, perdó. Has pensat molt, no ho sé. El cas peculiar de Barcelona. El cas peculiar de Barcelona és perquè Barcelona té un històric diferent, que és que l'administració de l'escolaritat no es fa directament només amb el Departament d'Educació, com es faria aquí o amb la resta de Catalunya, sinó que hi ha el Consorci d'Educació de Barcelona i està format per l'Ajuntament de Barcelona i pel Departament d'Educació. Llavors, això ens permet una particularitat que ens permet treballar d'una altra manera, no? I aquí és d'on surt la iniciativa aquesta, que primer van ser 60 classes, si no m'equivoco, d'educadores socials, que treballaven en diferents centres i de manera coordinada amb serveis socials bàsics. Són serveis socials, exacte, són serveis socials bàsics, però destinats als centres escolars. Tot això és difícil de replicar a la resta de Catalunya, però és una iniciativa que cal tenir en compte perquè també ha generat discurs i ha anat generant una mica el punt. De fet, lligat amb la Sandra, ella ve de la UOC també, de la Universitat Oberta de Catalunya. És una altra universitat on s'ha generat coneixement al voltant d'això. I de fet, amb el temps hem anat veient també l'interès que ha anat generant també l'estudiantat, les demandes de poder fer pràctiques als centres, des de les facultats, demanar una mica, contextualitzeu-nos, expliqueu les coses, no? Vull dir, aquí a la Universitat de Lleida, però també, no sé, ens ha tocat anar a Mallorca, a la Universitat de les Illes Balears o a la Universitat de València a final de curs. També ens demanava que en parléssim de l'experiència de com s'ha anat gestant a nivell de Catalunya o la UNED a Cantàbria. Vull dir, són espais on s'ha anat veient que Catalunya ara semblava que tornava a reflotar amb ser pionera. El que passa és que sí que jo crec que aquí és fonamental, és difícil bastir, per allò que deia dels temps, de l'artesania, que comentava la Sandra. Una feina d'artesania no es pot fer en un programa de 2 anys o de 3. Una feina d'artesania, i menys si després no es pot arribar a començar amb el moment previ de les classes del temps lectiu. Si no es pot participar de tot això, és difícil poder anar... I llavors hem perdut oportunitats i hem sigut menys eficaços i eficients, com també ho és l'administració al no incorporar-nos. És a dir, la titulació universitària, els estudis universitaris són molt cars per a les persones que els hem de pagar, però l'administració pública hi fa una aposta de país assumint un percentatge important del cost d'aquestes carreres. Després l'administració pública hauria de vetllar perquè aquestes titulacions tinguessin una sortida per donar una resposta a les necessitats que s'han detectat. Llavors, no contractant més educadores socials, no estem sent eficients ni eficaços amb aquesta inversió que s'ha hagut de fer de formar joves amb la titulació universitària oficial. I abans, perquè ara lligo amb un altre element, que és la desaparició, i ja m'acabo. No som una... O sigui, no ens hauria de fer por el desaparèixer o no, anem desapareixent de les vides concretes d'unes persones concretes. Però no crec que anem... És a dir, no ens ha de preocupar si es desapareix o no, perquè al final és això, som una professió d'abast universal, malgrat que la pràctica no hagi sigut sempre així. I després, que no anem cap a uns temps de major benestar, ni de major equitat, ni de major igualtat. I per tant jo crec que ens venen uns anys en què ens farà falta remangar-nos. Gràcies, Albert.
Albert també si hi ha alguna pregunta i si no donaríem la taula per tancada amb una idea de que potser des de que... I si no potser donaríem la taula ja per tancada. No va bé. Bueno, soc la Jèssica, soc una de les educadores. Jo volia fer una pregunta a Carles en referència del que has comentat que des del departament heu hagut de reequilibrar el vaixell per fer les diferències entre les TIS i nosaltres, que s'han quedat a primària. Creieu ara que des del departament també haureu de reequilibrar en breus aquest vaixell, ja que hem entrat pel decret d'orientació i a tots els instituts hi ha un orientador que està cobrint aquestes funcions? Bé, com he dit, després, una pregunta m'agrada, per aclarir-ho. Sí, no, perfecte. Clar, és un pla pilot. En aquest pla pilot veurem realment quin és l'abast d'una educació social en un institut i si col·lideix o coincideix amb el COCOBE o amb l'orientador o amb tots aquests especialistes que poden coincidir en el seu treball. Això es veurà en aquests 2 anys de pilotatge que nosaltres observarem de prop. Però mira, em serveix també per aclarir una cosa. En l'anterior pla hi havia centres educatius que podien tindre un TIS i un educador social. Hi havia centres que tenien, i per tant el que vam intentar al redreçar aquest vaixell va ser que almenys poguessin arribar els professionals a més centres. D'aquesta manera, amb menys pressupost, vam intentar ser més esponja. Gràcies. Sí, jo només una qüestió, en primer lloc, agrair-vos a totes i a tots les vostres aportacions, també la de la Sandra, que abans no he tingut oportunitat de fer-li cap pregunta perquè m'ha copsat, m'ha colpit una mica, m'ha agradat molt perquè ha fet un discurs molt propi a l'alumnat i per tant felicitar-la també, igual que vosaltres. Res, simplement no és cap pregunta, és una reflexió, no? Penso que de lo que s'està veient, del que portem de jornada estem veient que la figura de l'educador social és important a les escoles, veiem que ha de ser universal, que ha d'estar present en totes les etapes educatives des del 0 fins als 18 anys, 17 anys, 18 anys, diguem-li com vulguem, i penso també que tots tenim molta feina per anar. Sí que és veritat que la història és la que és, les coses han anat com han anat, però hem de construir, i hem de construir mirant en el futur, tenint clar que bé, aquí tenim unes funcions, però que aquestes funcions no s'acaben. És a dir, les hem de poder concretar més i potser en la mesura que les concretem serem capaços de diferenciar-les quines són aquelles que ha de dur a terme un educador, quines són aquelles que ha de dur a terme un orientador i quines són aquelles que ha de dur a terme un TIS o altres figures que totes són necessàries i benvingudes dins de l'escola. Des de la facultat i la universitat també portem 30 anys, com deia l'Albert, però la cosa no és anar mirant endarrere, sinó mirant endavant. Mirant endavant perquè tenim per endavant una actualització del pla d'estudis que està a punt de veure la llum, que d'aquí uns anys incorporarà una assignatura optativa que és precisament la funció de l'educador i l'educadora social dins de les escoles, que ara queda integrada dins d'assignatures com Contextos 1 i 2, que fins l'any passat feien la Ramona i la Maripà, i en aquestes estem. Les coses a vegades són lentes, perquè les institucions són del segle passat. Tant la universitat com l'escola, com bé ha dit la Sandra, són institucions que hem de redefinir. Si bé estic molt d'acord amb el que ha dit la Sandra al principi, que és una institució potser en crisi, és que la societat quasi que ho està. Perquè no deixem d'estar en petites dosis de crisi últimament. Aleshores, crec que ens ha tocat viure el que ens ha tocat viure. No estem al renaixement i tot és magnífic, d'acord?
sinó que estem aquí i per tant hem d'aportar el nostre granet de sorra. Des de la facultat ho intentarem fer, col·laborant amb el departament perquè hi hagi educadors fent pràctiques, col·laborant amb el col·legi perquè puguem reconèixer aquesta figura, col·laborant amb totes i totes els educadors i educadores que estan a la pràctica i intentant remar a favor de que sigui una figura que es consolidi, perquè jo crec que, malgrat ens falta molta recerca en aquest àmbit, sí que és veritat que s'està demostrant que és una figura que té un gran potencial i que és molt útil per teixir aquests aspectes que queden més enllà de la vida dels nens i de les nenes dins de les escoles, dins de les classes, dins de les aules. Bé, simplement aquesta reflexió, Anna, i agrair-vos novament la participació de totes. Doncs si no hi ha més preguntes, una altra. Mira, jo m'agradaria preguntar, perquè ara veig que hi ha com una... jo també soc una de les educadores, que he estat algun temps, no aquests 5 anys, però algun temps he estat a escoles, i ara he tingut la sort d'estar a l'institut. Però no sé si queda clar, i m'agradaria simplement puntualitzar i també fer una pregunta, doncs si queda clar en aquests estudiants que jo crec que heu transmès la passió de l'educació social en totes les escoles, i quan jo veia el títol pensava escoles, ens referim a escoles de primària o escoles en el seu terme més ampli, no? Aquí veig que li hem donat el terme més ampli, però transmetem, quan parlem de nens, que estem parlant d'escoles de primària, no? Aleshores, jo vull enfatitzar, no sé si ha quedat clar amb aquests alumnes, que no sé si són tots de primer o no, no sé si ha quedat clar que hem estat 5 anys a les escoles, a Catalunya, com ha dit l'Albert, a altres llocs de l'Estat han sigut més anys, però aquí a Catalunya hem estat 5 anys. 5 anys on s'ha fet i s'ha demostrat una feina molt bona, on els equips, com també ha dit aquí a Lleida, per exemple, una escola que s'ha quedat sense educadora, la reclamen. És una feina que s'ha anat teixint, que és un art, com ha dit la Sandra, és un vincle, però això s'ha acabat. Aquest curs s'ha acabat. Aquest any, o sigui, a partir d'aquest curs, aquests 2 anys, aquesta prova pilot que parla el Carles, els educadors estan fora de les escoles de primària. Només ens anem, quan parlem de centres, a instituts. I això ho enllaço amb el que acaba de comentar l'Eduard, que hi haurà una assignatura, que serà l'educació social en les escoles. Aquesta assignatura, pregunto, estarà encarada a totes les etapes escolars o només a institut? I si està encarada a totes les etapes escolars, la meva pregunta va cap al Carles i pregunto, quin és el pronòstic de l'educació social a les escoles? Tornarem a les escoles de primària o ens quedarem només a secundària? Gràcies. És molt bona la pregunta. Jo no tinc la bola de vida en el futur, però sí, si vols contestar tu, crec que tens més coneixement de causa. Sí? Va. Bon dia. Bé, la resposta no la tenim, és així de fàcil, La resposta no la tenim perquè justament, com explicava el Carles, estem en aquest pilotatge ara mateix, estem en un projecte de decret d'orientació amb una memòria econòmica, que això ho podeu consultar, si us ve de gust, podeu consultar el text del decret d'orientació amb les memòries econòmiques corresponents al portal del govern obert, on es publiquen totes les normatives, i actualment estem plantejant una memòria econòmica de més de 230 milions d'euros recurrents, que vol dir que en el moment en què s'apliqui tot el que es proposa, cada any hi haurà un cost de 230 milions d'euros, que s'ha dit de seguida. Si es poden incorporar més figures encara, no ho sabem, perquè, com he dit abans, malauradament els pressupostos ens manen tot això, i aleshores el que ens pertoca fer en la nostra tasca és, amb el que tenim, intentar fer-ho el millor possible, repartir-ho i intentar arribar a quan més espais millor. En què estem treballant? En que tots els centres educatius tinguin o bé un TIS o bé un educador social. Aquest és el punt de partida. Que l'objectiu final hauria de ser que hi hagués aquests professionals
professionals, com comentava ell, que hi hagi unes estructures multidisciplinars en els centres educatius, i tant, això ho tenim claríssim. El que passa és que, repeteixo, malauradament, els pressupostos manen. Una cosa per al·lusions. No sé el nom tampoc, disculpa. La Glòria, perdó. Nosaltres tenim l'obligació de fer-ho. Com a acadèmia, tenim l'obligació d'explicar als nostres alumnes no només què passa dins de les escoles i quina és la figura de l'educador social dins de les escoles en tot el seu aspecte, sinó també altres. És a dir, aquesta és la base del coneixement científic. Per tant, la resposta és que sí, i òbviament que sí. Ja està.